Parin atenció, perquè fa prop de 100 anys que no veiem aquesta Anna Maria Dalí. You don't walk into a house and expect to find a painting from 1925 that no one's seen in 100 years. La subhasta de dijous, el preu de sortida voltarà el 1.000.000 d'euros. On acabarà aquest Dalí? A Catalunya o bé a la col·lecció privada d'una persona a l'altra banda del món? La Fundació Gala Salvador Dalí ha comprat aquesta obra que veuen a les seves pantalles. Durant el període de Dalí com a aprenent de pintor, la família, sobretot la seva germana Anna Maria, l'autorretrat i el paisatge de Cadaqués són els temes centrals de la seva obra. La relació de Salvador Dalí amb l'Anna Maria és de gran compenetració i complicitat. Ella li fa de model fins a l'any 1929. Durant les hores que li servia de model, jo no em cansava d'observar aquell paisatge que sempre més ha format part de mi mateixa. Sempre, mentre em pintava, era a prop d'alguna finestra i els meus ulls tenien temps d'entretenir-se en els més petits detalls. Un exemple del procés de treball, de l'ambient que l'envolta i del vincle que l'artista estableix amb el seu paisatge queda reflectit en una carta que escriu el seu amic Federico García Lorca. La meva germana cus roba blanca al meu costat prop de la finestra. A la cuina es fan confitures i es parla de posar raïms a assecar. Jo he pintat tota la tarda 7 onades dures i fredes com són les del mar. Demà en pintaré 7 més. Estic tranquil perquè les he pintat bé. A més, cada vegada el mar s'assembla més al que jo pinto. La primera exposició individual a les Galeries del Mau de Barcelona, on exposa figura de perfil, desperta l'entusiasme dels dos germans. El dia del retorn a Figueres s'acostava. Allà, tota la nostra activitat es va concentrar en la preparació de l'exposició de Barcelona. S'havia de celebrar del 14 al 27 de novembre d'aquell any 1925. El taller es va omplir de teles que en Salvador seleccionava amb cura. El retrat del pare, retrats meus, paisatges de Cadaqués i els retrats de dues amigues seves. Una d'elles era una noia elegantíssima que es movia com una gasela. Vaig fer una exposició individual a la Galeria del Mau, que era el patriarca barceloní de l'avantguardisme, i semblava tot just sortit d'una pintura del Greco. L'èxit fou rotund. La crítica de Catalunya va ser entusiasta. Les obres, acompanyades de comentaris elogiosos, es van reproduir en profusió. La tela figura de perfil des de llavors no s'ha vist mai més. Fins ara.